Ei, hola companys i companyes, ja tornem a ser aquí. Vinga, avui em ve de gust llegir-vos una carta que m'ha arribat als dits. Faré traducció simultània del castellà al català, és a dir que no sé com quedarà, però la cosa té guassa. Diu: de presidente para gerente general, diu, el pròxim dilluns, això de les 7 de la tarda aproximadament, el cometa Halley serà visible. És un aconteixement que passa cada 78 anys. Reuneixi tot el personal en el pati de la fàbrica. Tothom haurà de portar casc de seguretat i allà els explicarem el fenomen. Si plou, aquest espectacle no podrà ser vist a ull despullat, que se sol dir. En aquest cas, entrarem al menjador on es farà una exhibició d'un documental sobre aquest tema. Diu, de gerente general a jefe de producción. Diu, per ordre del president, el dilluns a les 7 apareixerà sobre la fàbrica el cometa Halley. Si plou, reuneixi els empleats amb casc de seguretat i portis al menjador, on tindrà lloc un estrany espectacle que passa cada 78 anys a ull despullat. De jefe de producción a supervisor. Diu, per ordre del nostre gerent general, el científic Halley, de 78 anys, apareixerà despullat al menjador de la fàbrica portant casc, perquè serà presentat un documental sobre el problema de la seguretat en dies de pluja. De supervisor a l'assistente. Tot el món ha d'estar despullat sense excepció i haurà d'estar en el pati el dilluns a les 7, on el famós músic Halley mostrarà el videoclip Bailando bajo la lluvia. El show es presenta cada 78 anys. I de l'assistente, per acabar, el personal de planta. Diu, el jefe fa 78 anys, el dilluns. Hi haurà una festa de puta mare al pati i al menjador, amb el famós conjunt Bill Halley i sus cometas. Tothom qui vulgui pot anar amb pilotes, però portant casc, perquè es veu que hi haurà un desmadre que serà de no vegis, encara que plogui. Perquè veieu com es pot trasbalsar la informació. Vinga, res més. Fins la setmana vinent. Heu bondat! Ei, hola, companys i companyes! Què? Ja tornem a ser aquí. S'acosta el bon temps, Ei! Sí, ja veureu, s'acosta el bon temps, Ui! Doncs bé, com deia, s'acosta el bon temps, Ui! No, és broma. Ara venen casaments i aquestes coses. I fixeu-vos que després de l'estiu venen les separacions i els divorcis. L'estiu, quan s'acosta el bon temps, és molt maco. Però llavors, per cert que tinc uns companys que es van divorciar. I, bueno, un bon rotllo que no vegis, advocats per aquí, advocats per allà, en fi, tremendo. I el dia del judici, el jutge va dir, com que no us poseu d'acord, els nens, perquè tenien dos nens petits molt macos, en Joan i la Mireia, diu, els nens es quedaran amb el que guanyi més. I evidentment van marxar amb l'advocat. És el que es queda més, el que guanya més pasta. Ja era hora. Deixa.